Humanitzar els impossibles. Joan Font i Jaume Bernadet, dues de les ànimes de Comediants, diuen sobre les arts de carrer: el nostre objectiu és plantejar un teatre dels sentits, un teatre de formes, colors, olors, textures, músiques i silencis, però també d'emoció i provocació. La provocació que suposa enfrontar amb optimisme la política de la por. La provocació que suposa redescobrir valors senzills, quotidians, davant la imparable roda del consum. La provocació del compromís amb els problemes presents, inventant històries compartides, moments que ens reconciliïn amb l'ésser humà i ens ajudin a obrir els ulls i fer del món una gran casa de cultura que tots hem de cuidar abans no sigui massa tard. És una oportuna definició a l'hora de parlar de l'excepcional espectacle La Torre de Nadal, que el director de cinema i guionista Lluís Danés ha ideat i creat per representar a l'escenari de carrer dins de les festes de Nadal de la plaça de Catalunya de Barcelona. Tornant a Joan Font i Jaume Bernadet, Comediants commemora el 50è aniversari, els dos directors, actors i animadors diuen també: el paper dels artistes, de les arts de carrer, ha de ser innovar en fórmules de comunicació i en l'ocupació cultural de l'espai públic, ja que són patrimoni de tots. El paper de les institucions públiques ha de ser invertir, potenciar i facilitar aquest progrés. Aquesta afirmació i reivindicació dels dos membres de Comediants és precisament la que es compleix en l'aixecament d'aquest suggerent i brillant muntatge escènic curt, uns 35 minuts, que barreja òpera i circ, i que ho fa amb profusió de color, de gènere fantàstic, de creativitat exuberant i amb una arrodonida combinació de la música operística amb la narrativa i a la veu en off de l'actor Lluís Soler i dels diversos números de circ. I es compleix, deia, la reivindicació de Comediants perquè La Torre de Nadal ha estat una coproducció de l'Ajuntament de Barcelona i el Gran Teatre del Liceu, cosa que permetrà que La Torre de Nadal no acabi aquí, com un espectacle efímer, sinó que en una pròxima temporada s'ampliï en un espectacle futur del Liceu, el Teatre de la Rambla, flanquejat des de fa poc per les tres grans portalades o constel·lacions de l'escultor Jaume Plensa. En clau de conte per a tots els públics, La Torre de Nadal s'empara en uns fullets que l'autor Lluís Danés anomena Els Impossibles, uns fullets que apareixen només quan arriba el Nadal i que són la simbologia de tots aquells que, per aquestes dates, fan l'impossible per retrobar-se ni que sigui només una vegada a l'any. Pareu bé les orelles i obriu bé els ulls, diu el personatge nou que interpreta Lluís Soler, el mateix que acaba assegurant: allò que vam pensar que mai seria, de ben segur, serà. Amb una base musical a partir de Giacomo Puccini, les diferents accions s'encavalquen amb àbries com la de Nessun Dorma, de Turandot, la Coro a Bocca Chiusa, de Madame Butterfly, la Do Mio Babbino Caro, de Gianni Schicchi, la Si mi chiamo Mini, de la Bohème, la de Lucevan l'Estel, de Tosca, o la Diecimili anni al nostro imperatore, de Turandot. Amb aquesta banda sonora, que veu exclusivament de les fonts de l'òpera, els personatges fantàstics de La Torre de Nadal es fusionen amb els artistes de circ, els cantants i els músics, integrats també en l'iconografia del muntatge, una iconografia entre humana i fantàstica, amb la creació de vestuari i caracterització de la figurinista Mercè Paloma, o entre moments coreogràfics dirigits per Ariadna Peya, amb intervals de números de trapezi i corda llisa, tots plegats
conflueixen en escenes d'un gran poder visual com el del carruatge carregat d'andròmines o en altres escenes de gran bellesa plàstica que desprenen també una alenada de màgia relacionada sempre amb el misteri que amaga la torre, element central de l'escenografia creada pel mateix Lluís Danés i que dona sentit a aquesta singular història de Nadal.